abans que la Núria comenci la lectura, simplement explicar que el fet que ens trobem avui aquí és degut a que en Josep va comentar a la Núria que ens expliqués una mica el que ens havien una mica explicat entre cometes al Word. Al Word vam anar en unes xerrades sobre gestió de parcs i jardins públics per temes de plagues. D'acord? Aleshores, la Núria parlarà de tot el tema plagues o les plagues principals i la fauna auxiliar que ve associada, i en Ventura parlarà dels extractes vegetals, de les plantes que curen plantes. Tant un com l'altre estan dintre de l'òrbita del que coneixem com l'agricultura ecològica. De fet, tot això ve també arrel de la reforma de l'hort, i aleshores l'agricultura ecològica, ho diré molt ràpid, 6 punts senzills. Primer és la biodiversitat, és a dir, no es prima tant el monocultiu, sinó diferents tipus de cultius. Es prima també la rotació al llarg del temps, és a dir, que un any fem una cosa, en el mateix parc terra canvia, etc. I a part de la rotació també hi ha associacions favorables. El tercer punt seria la no utilització de productes químics. El quart és la fertilitat de la terra, com veieu a la revista aquest. És a dir, s'ha d'aconseguir que la terra sigui fèrtil, però com s'ha d'aconseguir? És a dir, a part de la matèria orgànica, tipus fems com hem fet tradicionalment, hi hauria tot el tema de coixinat, sigui palla, sigui triturat, i també una cosa que estem aprenent ara, que és el fertilitzar en verd, és a dir, fer sembres de plantes que fertilitzin la terra. I això és una cosa que també volem explorar. A part de la fertilitat de la terra, hi hauria... No es concep l'hort com una cosa aïllada, sinó que està al voltant d'un ecosistema més gran. Per tant, s'afavoriran tot el tema de tanques vegetals, s'afavoriran bandes florals o arbustives del voltant, de forma que atraguem fauna auxiliar. La fauna auxiliar és una cosa que ja anirem... La Núria ens en parlarà molt, però és una cosa molt important. I per acabar simplement que el tema de les varietats hortícoles que està fent en Ventura, doncs per aquí corre un dels reculls de varietats hortícoles del Maresme, és a dir, intentar que si hem de fer tomaqueres, doncs mirar que siguin varietats més properes o que funcionen. Jo simplement acabo. Les xerrades van fer a Olot, i a la tarda al vespre vam anar a Molló, que en Jordi Puig de Fàbregas ens va explicar tot el tema de preparats vegetals, i aleshores també es va fer sal, un divendres i un diumenge, que en Jordi Puig de Fàbregas va fer una mica la part teòrica dels preparats vegetals i el diumenge la part pràctica, de com s'havia d'elaborar tots els preparats vegetals. Doncs comencem. Aquí veiem una imatge d'una fulla que té una plaga de pulgó. Si ens hi fixem, també veiem que hi ha una larva. Aquesta és la larva d'un sílfid i passarà en el seu estat larvari de 2 a 3 setmanes. Durant aquest temps és capaç de menjar 400 d'aquests pugons. La femella, en estat adult, posa els ous de forma individual a prop de les colònies de pugó i cada femella pot posar diversos centenars d'ous. Aquest món de la fauna auxiliar, aquests animals beneficiosos per combatre les plagues, ens ha sigut molt útil conèixer-ho. Observar-lo i reconèixer-lo ha sigut el primer pas, però el que hem d'aconseguir és que ens siguin útils per combatre les plagues. I aquí és on entendre la interacció d'aquests insectes amb les plantes és el següent pas. Hi ha plantes que atrauen els auxiliars, els donen aliment i refugi, n'hi ha altres que repel·leixen els insectes plaga i utilitza aquests coneixements com a eina de disseny. I alhora també entendre quins canvis podem fer en les nostres pràctiques per tal de beneficiar-los. L'adob verd ens és doblement beneficiós perquè és una manera de fertilitzar la terra que és ecològica i que alhora no necessita que remoguem la terra com quan aportem fems, cosa que beneficia molt aquests insectes auxiliars.
També alhora estem utilitzant, al segon jardí estem fent un inventari per poder gestionar les plagues, hem de conèixer-les. Un altre concepte molt interessant és el concepte de salut vegetal. Les plantes, quan estan sanes, són capaces de defensar-se de les plagues. Són capaces de produir canvis bioquímics per crear toxines, per fer-se més indigestes, per desorientar les plagues. També són capaces de fer barreres de mort cel·lular per aïllar l'atac i fins i tot són capaces de cridar els auxiliars. Aquí veiem hi ha unes plantes que també dels nostres cultius que també intercalem amb altres plantes que són beneficioses. Hi ha uns insectes que se les mengen i uns altres insectes que es mengen aquestes plagues. Doncs ara passarem a parlar de quins són. He posat una imatge dels insectes i després de com ho trobem a la planta. El pugó, que el trobem a l'avellaner, al segon jardí. L'aranya roja, el nèrium, el trip, el marfull, la caparreta, el llorer, la mosca blanca, el cítrics, els minadors, que els tenim a les plantes de temporada, i altres, com erugues o cargols. Aquí veiem la tuta del tomàquet. I la fauna auxiliar, aquests insectes que són beneficiosos. El més conegut, la marieta, dins de l'ordre dels coleòpters. D'aquests insectes és molt important conèixer també el seu cicle de vida, ja que canvien molt de forma i és molt interessant conèixer-los en totes les seves formes per tal de poder reconèixer-los. Aquí veiem la marieta, s'alimenta de pugó, caparreta, àcars també. Tant l'adult com la larva són les que se n'alimenten. Aquí veiem les diferents larves, de marietes hi ha molts tipus. Les larves també són una mica diferents. La de l'esquimus fa 2 mil·límetres, la de la rodòria menja molta caparreta, és una mica més gran, de 4 a 6, i es veu molt perquè damunt de la caparreta es veuen taques vermelles. També les marietes, com els sílfids, els adults posen els ous on hi ha plaga, perquè la larva és poc mòbil i així s'asseguren que tindrà aliment. Llavors és molt interessant també passar a entendre el concepte de plaga com algo totalment negatiu, entendre que també ens pot ser útil per augmentar aquestes poblacions de beneficiosos. I una pràctica que es fa és en alguns llocs dels jardins o dels horts posar plantes buscant deliberadament que tinguin plaga per tal d'atraure i augmentar aquests beneficiosos. Dins del mateix ordre trobem els cantàrids, l'escarbat soldat, s'alimenta de trips, cicadèlids, pulgons, altres. Depreden tant l'adult com la larva és útil perquè va per terra i s'alimenta de postes de mosques. Dins de l'ordre dels dípters i els sílfids, són importants pol·linitzadors perquè les abelles humidifiquen el pol·len amb saliva per tal de poder-lo transportar. Aquests no ho fan i per això són uns pol·linitzadors més eficients. Són molt semblants, coloració negra groguenca, i els adults s'alimenten de pol·len i nèctar, és la larva, aguda sense potes, la que depreda. Aquí veiem també el seu cicle de vida. Els afioletes són uns petits mosquits de nits nocturns. És l'estat larvari el que depreda, de color taronja. El que fan és injectar una substància paralitzant al pulgó i xuclar-li el contingut intern. Dins de l'ordre dels heteròpters, els més importants són els òrius i els navis. S'alimenten de trips, cicadèlids, pulgons, àcars, mosca blanca. El seu cicle de vida és una mica diferent. Passen per diferents estadis nimfals fins a arribar a l'adult. Depreden tant les nimfes com els adults. La nimfa de l'òrius és de color ataronjat
I el navis, tot i tenir ales, no vola gaire, però és molt ràpid caminant. Dins dels neuròpters trobem la crisopa. És generalista, això vol dir que no fa distinció, s'alimenta del que troba. L'adult el trobem molt fàcilment a les nits d'estiu primavera, prop de punts lumínics, i s'alimenta de pol·len i nèctar. És la larva la que depreda, i la seva posta també és molt vistosa perquè són aquests ous que estan al final d'un filament. Dins dels himenòpters trobem les abelles, importants pol·linitzadors, i després hi ha molts més que depreden per les larves o parasiten. Els que depreden per les larves injecten substàncies paralitzants i s'emporten la presa al niu, i els que parasiten posen les seves postes, com veiem a la imatge, directament dins dels altres organismes. Aquí veiem una imatge d'un pulgó parasitat. Rep el nom de mòmia perquè s'infla i té una coloració més blancosa. I allà dalt veiem que ja té un forat perquè l'animal de dins hi ha sortit, causant-li la mort. De l'ordre del Màptera hi ha les tisoretes, s'alimenten de trips, caparretes, cicadèlids, pulgons. Són molt útils perquè són molt grans i s'alimenten de molts insectes, però alhora també donen problemes si hi ha or, perquè s'alimenten també dels fruits. Els caràbids, escarabats de nits nocturns, s'alimenten de cucs, larves, trips, cicadèlids, pulgons. Són de color negre amb una mica de brillantor, de diferents reflexes. I aquests, per exemple, els agrada molt amagar-se en restes de poda o de fusta, per tant també pot ser interessant deixar alguns racons amb troncs perquè s'hi puguin amagar. Nosaltres hem començat a fer un registre aquí al segon jardí. Un dels que hem trobat és aquest, l'Ale d'Australis, un insecte que és pol·linitzador, que té unes antenes molt llargues i és una de les papallones primitives que a partir d'ella ja van evolucionar en papallona. Allà veiem una imatge de quan estén les ales i ja ens recorda més a la papallona. Ara també parlaré de les plantes acompanyants. Això que hem utilitzat per dissenyar, per tal d'atraure aquests insectes. Un concepte important és el concepte de l'al·lopatia. L'al·lopatia és la interacció positiva o negativa entre plantes i també entre plantes i insectes. Entre plantes, per exemple, les associacions de l'hort. A l'hort ho hem tingut en compte, per exemple, el pebrot és favorable associar-lo amb la col, l'enciam amb l'api i és desfavorable associar-lo amb la patata, el tomàquet o el rave. Això també passa entre les plantes i els altres organismes, creant relacions d'atracció o de repulsió. Això ho podem utilitzar per repel·lir insectes plaga d'algunes zones, per atraure els beneficiosos i per atraure també els insectes plaga en zones trampa. La clau de l'atracció és la flor. Per això la idea que més èxit ha tingut són les bandes florals, formada per diferents barreges de plantes que asseguren una floració prolongada. Les famílies més interessants són les de les asteràcies, trobem milfulls, margarida, calèndula, crisantem, dàlia. Ofereixen floracions molt abundants i prolongades. La família de les apiàcies també és molt important, el fonoll, l'angèlica, el julivert, la pastanaga silvestre, perquè ofereixen unes inflorescències grans i planes que són ideals perquè s'hi parin els insectes grans i alhora les inflorescències, que són més petites, són perfectes pels insectes de trompa curta, així que atrau una gran variada, a una gran gamma d'insectes. La família de les lamiàcies també és important, que és a la que pertanyen la majoria d'aromàtiques. I una altra idea interessant també és que deixar créixer plantes silvestres dona la població d'insectes beneficiosos envers la terra nua.
algunes d'aquestes plantes. La borratja és interessant associar-la al tomàquet, a la maduixa o a l'enciam, ja que repel·leix les baboses i els cargols. És generalista, atrau a tot tipus d'auxiliars. La calèndula arbensis, costa d'himenòpters, paràsits de pulgó. La pastanaga, aliment per a sílfids, devoradors de pulgó, mosca blanca. El fonoll, aliment per a vespes, caçadores de cucs, arnes. La facèlia, costa de crisopes, depredadores de pulgó, l'ortiga, font d'alimentació de pulgó, xinxes i hàbit també de marietes, sílfids i crisopes. L'anacètum, atrau marietes, crisopes i vespes. Els sonxos arbensis, una mala herba, font d'alimentació per a insectes plaga, també atrau a beneficiosos. La dàlia i la zínia atrauen papallones. La zínia també té efectes nematicides. I la caputxina i la calèndula són repel·lents. La caputxina és una planta trampa per atraure pulgó. Ella l'atrau i així, si posem aquesta planta lluny dels cultius, doncs lluny dels cultius que tenen pulgó, així el pulgó va cap a elles i el repel·leix de les zones que no volem que n'hi hagi. I la calèndula, que associada al tomàquet o al pebrot o l'esvergínia, repel·leix els seus paràsits. El llibre de plantes acompanyants proposa una barreja per fer una banda floral generalista que atragui a tot tipus d'insectes de fauna auxiliar, que busca la màxima duració de la floració i que alhora també és útil si no sabem quines plagues podem tenir. Però aquesta barreja està feta per França, un clima una miqueta més d'alta muntanya, però seria molt interessant poder investigar quines barreges podríem utilitzar aquí. Al llibre també han estat fent experiments i han trobat que per controlar el pulgó les barreges que els hi han anat millor són aquestes. La borratja, que atreu els sílfids, combinant-la amb la facèlia, que el repel·leix, o amb l'espígol i la ruda. També hi ha plantes que són nematicides, com els tagetes. Els nematodes són uns cucs microscòpics que afecten tant a les arrels com a la part aèria. I hi ha plantes que tenen unes secrecions que no deixen que aquest cuc completi el seu cicle i són capaces d'eliminar-ne el 95% de la població. I per últim, l'adob verd. L'adob verd és el sistema que estem fent servir per fertilitzar l'horta. Hi ha moltes plantes que podem utilitzar, el trèvol, la bessa, el sègol, la mostassa, també els espinacs, la facèlia. I aquesta pràctica consisteix en cultivar una planta destinada a fertilitzar el terra i després la podem tallar o segar, deixar a la superfície uns 20 dies i enterrar-la o deixar-la simplement a la superfície. No, simplement, com es farà el canvi, això que ha comentat la Núria de l'al·lelopatia. Hòstia, això es veu que és una cosa absolutament revolucionària, vull dir, és molt antiga. En aquest llibre que hem portat avui, d'un tractat d'agricultura de Llull, és un home de l'Àndalus, de Granada, ja parla de cultius favorables. En el 1400, aquest llibre és una traducció d'un escrit del 1400 i parla d'associacions favorables i desfavorables, una mica el que ha parlat la Núria. Per curar plantes n'hi ha moltes que se poden utilitzar per fer tractaments i llavors es tracta d'utilitzar sobretot
els extractes aquests per anar eliminant els tractaments químics, per no fer-li causar-li, no matar la fauna interessant, no, que ens interessa perquè es mengin les plagues. No? Llavors ens centrarem sobretot en tres, que es diuen dels tres mosqueteros, no? Després us en parlaré. Ara us parlaré una mica del sistema de defensa vegetal, no? La matèria base dels metabòlics secundaris encarregats de defensar la planta s'emmagatzemen a les vacuoles, no? Que la vacuola és aquesta part d'aquí, de les cèl·lules que tenen les plantes. Llavors aquesta vacuola, si se queda col·lapsada, la planta no reacciona, si té una plaga o uns fongs, un atacs, no? I llavors, si està col·lapsada aquesta, doncs no reacciona la planta. Llavors també hi ha altres causes que causen la malaltia, és l'alimentació desequilibrada, malalties del terra, esporgues mal fetes, o els entorns ecològics pobres. Llavors passarem a veure, plantes per elaborar preparats vegetals, ens centrarem sobretot sobre l'ortiga, la cua de cavall i el sinfitum, el consola. Aquests són els tres principals. Amb aquestes tres plantes ja ho cobreixes tot, tant fongs com insectes, plagues, vull dir. I és la combinació? Sí, bueno, es poden combinar una i l'altra i es poden combinar bé. Però veia que amb aquestes tres ja n'hi ha prou per anar fent. Llavors també si te dediques a agafar masses, sempre és millor centrar-se en unes i treballar amb aquestes i ja està, no voler abarcar més el compte, no? Llavors les plantes tenim les estimulants, no? Les plantes que fan accelerar la resposta dels vegetals, o sigui, creixement més ràpid, és com tirar-li un abono químic, però en vez de químic, natural, no? Llavors els aromes són un vector molt important de comunicació entre les plantes i entre elles i els insectes depredadors, no? Que els atrauen o els repel·legen, no? Llavors ja tenim el sinfitum, l'ortiga i la valeriana, que la tenim aquí, la foto d'ella. Llavors hi ha plantes enriquidores del sistema de defensa, sobretot de la vacuola, aquí podeu veure, aporten microelements a la vacuola, no? També tenim el sinfitum, l'ortiga i l'epicetum, no? Són els que ens centraríem en aquests tres sobretot. Plantes que afecten directes sobre plagues i malaltures, no? O sigui, es cobreixen la digestió de l'insecte i llavors li provoquen la mort. Segons com, algunes poden afectar la fauna auxiliar, o sigui, també s'ha de vigilar una mica de quin tires o deixes de tirar o si hi ha fauna auxiliar per allà, doncs evitar de tirar-ho quan estan menjant. També són riques en silici, compostos fosfòrics, l'ortiga, l'epicetum i el rúmex. I el rúmex, el tenim aquí. Després, plantes que limiten l'aturada de progressió dels insectes, són riques en tanins i dificulten la digestió dels insectes. La majoria d'aquestes plantes dificulten la digestió, no els maten directament. No tires el producte i pam, tots morts, no? I aquí hem posat l'eure, el quercus i el fagus, el faig. Plantes insecticides, aquestes tenen una mica d'efecte sobre l'insecte, i és l'ortiga, l'epicetum i la saponària, sobretot. I plantes nematicides, que impedeixen la instal·lació dels nematodes. L'ortiga, el tejete i la ruda. Plantes perilloses, que no són per no utilitzar-les, perquè són perilloses pels humans. Que s'afecten a través de la pell. Com els químics, igual, també aquesta poden provocar també toxicitat, el cuxus, el tabac, el nerium oleander, aquest el sabem tothom, que l'utilitzaven als temps dels romans per matar a la gent. I després les eufòrbies, totes en general, són perilloses, Sí? Tots, que a mi jo també he picat, amb les eufòries també m'ha cremat la pell. I a l'estramoni, que és com...
Com fer els extractes? Els extractes s'ha d'utilitzar sobretot per problemes amb el pH, s'hauria d'utilitzar aigua de pluja o deixar-la reposar l'aigua perquè li baixi el pH. O afegint-hi vinagre també fas baixar el pH. Ha d'estar sempre per sota d'un pH de 7, una posició d'un pH més alt. S'han d'utilitzar recipients grans, són aquests, d'aquí, de 50 a 200 litres. Normalment va l'evolució per fer-lo, els extractes, és d'un quilo, per exemple, d'ortiga per 100 litres d'aigua. No sé si són 200 litres, doncs 2 quilos, però seca, ha de ser sempre. Després la temperatura ideal és entre 15 i 25. Com més temperatura, abans fa la fermentació. Llavors, la temperatura és baixa i costa molt més de fer la fermentació, no? Llavors, potser és buscar la temperatura ideal, que és entre 20 i 24, no? La temperatura més alta. Llavors, s'ha de remoure l'aigua un cop al dia. En Jordi Fàbregas tenia aquesta bomba, que tinguia una petita bomba, i llavors feia circuit tancat i removia l'aigua amb el circuit tancat aquest. Amb un pal, el tio se va muntar això i llavors va passant la bomba de tots els dipòsits que tenia i ho va removent. Aquí veiem tot que té penjat tota la planta per secar-la. Són ortigues. Sí, ortigues, sí, aquestes eren ortigues. Llavors aquí té una petita trituradora que abans de posar-lo dins dels dipòsits, la tritura i la posa dins d'un sac i la posa dintre. Llavors s'ha d'observar que faci bombolletes, la bombolleta s'està fermentant i quan ho remenes deixa anar una espuma. Llavors, al moment que ja està feta la fermentació és quan ja l'espuma aquesta baixa de la quantitat, te fa una espuma molt gran quan ho remous i llavors a mesura que va removent cada dia ja vas veure que l'espuma va baixant. I llavors ja quan surt poca espuma és que ja està realitzat. I llavors, quan acaba això, ja filtrar-lo, conservar-lo en un local fosc i fresc en garrafes de 5 a 15 litres. Ell tenia l'aparat aquest que fa endoteràpia en els arbres. És com la pistola que tenim nosaltres, però aquesta és manual. Llavors, aquest bombí d'aquí, ell el pica i queda clavat això dintre. Llavors a la xiringa li posa el líquid, o sigui, l'ortiga o el que sigui, el que ell vegi necessari per fer-ho, i llavors li injecten a l'arbre. Us va ensenyar i, està bé. La possibilitat de fer un canvi, no? De fer amb les palmeres o... Ens va explicar allò, hi havia com una boquilla especial per palmeres. Sí, ens va explicar això, que hi havia una boquilla plana, que és especial per palmeres, que llavors la clava a dintre i no fa el forat tan gran, i llavors el truro el tanca més. Sí que tot el que és això, el talla, però es veu que no li fa tant de mal com fer-li amb la roca. Plana, vols dir? Sí, és plana. Llavors al ser plana entra bé a dintre la palmera i no... La posa vertical, en el sentit d'on van els teixits i la travessa. Quan treu, no en talla tant. No en trenca. no hi ha res. Clar, no tant, no trenca. O sigui, no talla tant d'això, volar. Això fa com a fertilitzant els arbres o insecticida? Fertilitzant i insecticida, el que vulguin. Depèn del que vegi, del que fa mal. És que, aviam, això ho havíem comentat entre nosaltres, però si realment la endoteràpia realment resulta que no funciona i amb el poc que utilitzem les màquines o els canals dit, això igual ens hauríem de plantejar un canvi. I això seria una alternativa. Però això no és endoteràpia. Jo això no, contra el morro no crec que sigui efectiu. Per què no? Si és efectiu... Amb els líquids aquests, potser no, però igual si ho pots tirar químics... No, però aquesta la gràcia que té és a dir que tu claves i veus com se't va absorbint, que igual ho has de deixar 4 o 5 hores. Entens o no? És a dir que això sabem que això ho absorbeix la... No, si no dic perquè l'absorbeixi, dic perquè la potència segurament és més forta El químic va ser... l'imidacloprid que l'ortiga, no?, per matar. I si l'imidacloprid no mata el morrut, perquè això almenys... Jo amb això no... No ho sé. És que... No, vull dir que mai se sap, crec, Perquè... És que igual, si tingués un refortalitzador, com diu en Jordi, sempre defensa
És a dir, la mentalitat que nosaltres tenim fins ara, no, Ventura? De dir, tenim un insecte, insecticida, tenim un fong, fungicida, no. Perquè ell explica que els extractes, un dels problemes que tenen per legalitzar-los és que no els poden classificar. Perquè un extracte pot ser fungicida, insecticida, refertilitzant, pot aportar material genètic a nivell cel·lular. Aleshores, no és, no? Ventura no és un refortificant, sinó que actua de forma... Aleshores... Reforça i no diria que així que no té tant de plagues. Normalment les plagues sempre ataquen a les plantes que estan més debilitades. Llavors, però clar... Hem de dividir tipus de plagues. El morrut afecta... No, jo penso que el morrut és molt complicat, però amb els químics ja tenim problemes. També hem utilitzat el mètode dintre d'això de la zona de cartol i els cartols no li hem vist cap millora. No, però és que clar, és que és una suma de coses, és una suma de coses. És a dir, per exemple, l'agricultura ecològica que et diuen la biodiversitat, és com la biodiversitat ha d'haver-hi com a base. I aleshores, per exemple, els cactus, jo penso que afegim coses que no siguin ben bé cactus, que tot sigui molt més divers, jo penso que ajudarem. Vull dir que hem de fer un planteig en aquest sentit. Bueno, si ja ho sabem que el tajete és nematocida, doncs tirem de tajete. Ara mateix tenim el tajete bord, que està enmig dels cactus, surt per tot arreu, és una mala herba. I l'estem traient. Vull dir... No sé si deixar-la o mirar de plantar tajete tan invasiu. Seria millor deixar-lo que és... Sí, però aquest és molt invasiu, És molt invasiu, no comentar-hi. I te fa metro, o repel·lents? Sí, mata el nematode o el repel·leix? No, el mata. Fem proves a l'ordi i... Jo el que t'estava dient, no? Tinc nematodes, per arrencar-lo de la sortim massa calles i tenia el tajete de planta del costat. Clar, el que passa és que s'ha de fer la plantació massiva, o sigui, no és només un aquí i no, o sigui, la tomàquet era aquí i el tajete aquí. I arrencar el tomàquet era massa calles. El que passa és que si tu tens un nemàtode que ve d'allà, aquest sí que ha pogut completar el cicle. És el que jo entenc que proposa més tota la parcel·la, fer una plantació massiva, llavors són capaços de baixar la població al 95%. En un 95% és eliminar la plaga, pràcticament. Això és el que diuen. Si tu tens una d'això i te'l baixa amb un 95%, el tens solucionat. Vull dir, el problema està solucionat. El problema és el que diu ell, que hi plantem, tirem ortiga, hem tirat també cua de cavall, hem tirat... No veiem... Perquè s'ha de ser més d'allò, més incisiu, no s'ho pot dir en 2 mesos, tirar 2 mesos o 3 mesos d'ortiga i ja està. Qüestió de tirar cada l'any, cada mes, d'insistir... A mi m'ha quedat molt al·lucinat això. No és allò de dir, bueno, tiro 2 mesos, hòstia, no mata res o no fa res, no s'ha de deixar que la planta agafi... Depèn del procés i es veia, si està en l'arbre, en quin estat està, i de bons funciona com està en un estat o en un altre. Res, un moment, i és això i, bueno, doncs ja està, aquí s'acaba. Falta la caldereta, la foto de la caldereta. Sí, si no l'he posada, no l'he però bueno. Per seguir una mica el que diu en Ventura, per exemple, a Malgrat han deixat de tractar amb pesticides. No, tranquil. De moment. Jo diria que no. Tu com a... Oi que Malgrat han deixat de tractar amb pesticides? Malgrat han deixat els pesticides, els han deixat ja... No, però clar, jo penso que hem de... El 95% ja no tiren, ells. Quan? 95%, penso que fan les palmeres i penso que han deixat de tractar-les, que si es moren que es morin. Però em refereixo a això. Aquí també hi va estar en Sergi, que m'estava comentant que aquí a Terrassa, o sigui, el que és els ajuntaments, ha decidit no tractar més les palmeres. Si es moren, que es morin. Si es moren, que es morin. És que... Però són llocs que poden fer-ho. Si tenen aquesta determinació, poden fer-ho. Però clar, nosaltres un jardí botànic no podem fer-ho, això. Clar, el que anava a dir, si no... Aquí no podem fer-ho. No, sí que no podem fer-ho. No, ja, jo ho he sentit dir. Sí que podem escollir de dir, tractem 10 i no tractem 45. Jo penso que això s'està sortint ja de tonteria. Això que no es pot deixar, no es pot deixar. Perdó, jo el que crec és que és com que avui en dia decideix
comptem el d'alcohol i pot ser molt ràpid, fotre's un pastillazo a tope, o pren decisió i diu, vaig a fotre'm a mer. Si amb la mer veig, o sigui, intentar... És tenir aquesta actitud. I jo, per exemple, perdona, jo no vull radicalitzar tot m'ho prenc amb mètodes tal, ni tot amb l'altre, començar perquè se pugui entendre que... No, és a dir, de les palmeres és l'únic interrogant que tenim bèstia, no? Dir, hòstia, com ho fem això, no? No, i les agaves. No, les agaves jo penso que s'han de deixar prendre. Agàcies, no agàcies. Jo penso que sí, Però perquè... les agaves és molt extrem, podem prendre exemplars molt bèsties, tenen 6 anys. Ara es poden permetre prendre el canje del una fènix canàries és un exemplar. I amb l'altre tens de seguretat de 100%. Podem prendre lluques, podem prendre agave, però no podem prendre l'eucània. No, és que no podem, és que no està a les nostres mans. No hi ha. Home, està a les nostres mans lluitar perquè no passi. Sí, però hem de valorar Per conservar-ho. Però la lluita es fa igual, no? Hem d'intentar veure si realment, hòstia, podem fer-ho o no.